La piscina del complex municipal Sagner ha estat la seu de la Copa Màster de natació organitzada per al Club Natació Prat, una competició que arriba a la seva quarta edició i on participen nedadors veterans, des dels 20 fins als 90 anys. Aquest any el competidor més veterà ha estat Joaquim, nedador del Club Natació Barceloneta amb 75 anys. La primera edició va ser molt bona, va tenir molta acollida, també perquè el calendari de la federació era més petit. A dia d'avui hi ha moltíssimes competicions, potser la gent es reparteix més i va anar davallant cap a baix. I en aquesta edició hem tornat a fer un augment, potser per la crida aquesta de la innovació de la suma de proves. Enguany, el Club Natació Prat li ha volgut canviar la cara a la competició, tant en format com en premis, amb la intenció d'incentivar la participació dels i les nedadores. Però per optar a premis tenien el condicionat aquest de participar en les sumes de proves. O sigui, avui tenim participants que neden proves per lliure i que no opten a premis, i els que volen optar a premis són els que s'han d'apuntar a les diferents proves per poder guanyar. Llavors els premis que tenim és els trofeu especialistes i entrega de medalles i el trofeu Masters 1000, que són les proves més dures i s'han d'anar de les 5 proves de 200, que tenen una copa, la Copa Màster, que és molt gran, tenen un viatge amb l'hotel pagat i l'esmorzar del dia següent i tenen un gran lot d'obsequis. Més de 100 persones han participat en la Copa Màster des de clubs d'arreu de Catalunya, fins i tot 3 clubs nacionals, Mijas, Jerez i les Balears.